Una cinquantena de parades van omplir la plaça Can Serra, on s'hi va ubicar aquest característic mercat, on una mateixa parada s'hi poden trobar des d'aspiradores fins a còmics, passant per estris de cuina, CDs, objectes de maquillatge. Els venedors i els compradors no només eren de Cardedeu, ja que també hi havia gent de pobles veïns. Sí, és per guardar tota la teva col·lecció. Els membres de l'Associació de Veïns de Can Serra van ser els encarregats, com sempre, d'organitzar l'acte, els quals van fer un balanç molt positiu del mercat degut al gran augment del públic d'enguany. I com també ja és tradicional, no va faltar un bon entrepà de botifarra per pair la gana.